tracta d'una cita amb Roxanne, també amb la música d'Antapolis que no fallen a l'antena de RAC 105. Començant d'hora, ens en passen gairebé 5 del punt de les 8. David Font, de 5 a 9, a RAC 105. Tenim a punt una història que és tot un fenomen a nivell mundial i a RAC 105 també tenim la nostra forma d'escoltar-la.